1, sortida! Surt en recte, però amb alta velocitat, brutal. Amb la sirena, amb aquest camió escombraria, s'aprofita també per netejar aquesta baixada del Gran Premi d'Andròmines. Brutal, brutal, molt bé. Gran Andròmina, brutal, pot agafar la curva amb aquesta velocitat i supercontrolada. Amb les torxes, amb la bandera d'Andorra i aquest castell mòbil que han muntat los Caballeros del Pirineo. Atenció, que aquesta curva l'està agafant molt ràpid. Ai, accident! Han caigut, però es recuperen. Es nota que són forts, són els vikings d'aquest Gran Premi d'Andròmines. S'han recuperat, I arriben com poden fins a l'art d'arribada.